I en acabant, volia fer una pregunta en relació a la problemàtica dels col·lectors que tenim en Massanassa. Per a qui no ho sàpia, n'hi ha molts col·lectors del poble que per el pas del temps i per la falta de renovació constant es troben en una situació mala, no? I tenim punts especialment conflictius, com és el cas del carrer Font Cabilda, on el col·lector ha pràcticament desaparegut. Això ho vam tractar en una comissió urbanisme fa un parell de mesos i ens van fer una explicació tècnica del per què passava això i ens van explicar els tècnics de l'Ajuntament quines eren les solucions que creien que s'havien d'adoptar. No obstant això, ahir vam celebrar la comissió d'urbanisme, en la que vam estar presents tots els grups, i no ens van explicar res més d'aquest tema. Ens van quedar allí esperant que ens explicaren un poc perquè hem tingut coneixement de que l'Ajuntament ha celebrat una reunió amb els veïns afectats per unes filtracions i al voltant d'aquesta reunió jo volia preguntar-li què és el que l'Ajuntament els ha explicat als veïns que passa allí, què va fer l'Ajuntament en aquest col·lector que sabem que està en mal estat i que es generarà més o menys problemes, però que està en mal estat, com també està en Blasco Ibáñez, com també està en l'Orà, etc. I sobretot, quin és el pla d'execució d'aquesta obra de reforma del col·lector, perquè la veritat és que a mi me costa un poc de creure que si tenim aquests pressupostos que permeten fer tantes obres, això no sigui una cosa prioritària.